i moltes gràcies per la teva compareixença. Gràcies, diputat. Ara té la paraula en Carles Riera, en nom de la CUP. Gràcies, president. Bé, companya Mireia Boya, moltes gràcies per la seva compareixença en aquesta comissió i moltes gràcies pel seu discurs clar, ferm, valent i contundent, que jo crec que ajuda molt els treballs del relat que ha de construir aquesta comissió en el seu informe. També l'avui la volem agrair i felicitar per, malgrat la repressió, que també pesa sobre vostè, mantenir-se ferma en els principis, en els compromisos i en l'acció política en la defensa dels drets nacionals, democràtics i socials del nostre país. I també vull, i volem aprofitar per felicitar-la per la fermesa que va mostrar, val la pena avui recordar-ho, davant el senyor Llarena a l'Audiència Nacional, que crec que va marcar una referència a seguir en el que és una estratègia de defensa política davant de judicis polítics. I també desitjar-li i mostrar-li tota la nostra solidaritat i força davant de la causa del judici que properament haurà d'afrontar el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Bé, i pel que fa a les preguntes o les qüestions a compartir, aprofitant la seva compareixença en aquesta comissió. Comparteixo absolutament que el 155 forma part, és un episodi, és una etapa que forma part d'una causa general contra l'independentisme, d'una operació a Catalunya que ve de molt lluny. Crec que cal posar en valor la memòria històrica que vostè ha actualitzat en la seva compareixença, que ve de molt lluny, que ve d'abans del franquisme, que va travessar tot el franquisme i que des de la reforma política, des de la transició política, tampoc ha deixat d'estar vigent fins al dia d'avui. Per tant, cal que totes les nostres valoracions i anàlisis polítiques les fem prenent consciència que estem en aquest marc repressiu en què l'Estat espanyol, per tal de defensar la seva raó d'Estat, està disposat a portar la repressió fins i tot més enllà dels propis límits del que marquen les convencions internacionals i el seu propi ordenament jurídic i constitucional. Però, efectivament, la lluita continua, la lluita l'hem de continuar, tenint en compte, des del nostre punt de vista, que el que cal precisament és poder tornar a reproduir, crear les condicions socials i polítiques per tornar a reproduir la força, la potència que van tenir l'1 d'octubre i el 3 d'octubre del 2017, però a la vegada aprendre de l'experiència i superar els límits en què ens vam trobar en aquella ocasió, no només els que va imposar l'Estat, sinó els que es va autoimposar l'independentisme, com vostè ja ha fet esment en algun moment de la seva intervenció. Recuperar, reproduir la potència, la força d'aquell 1 i 3 d'octubre, superar-la fins i tot per tal de forçar l'Estat en el context d'una concertació internacional a acceptar inevitablement i de forma irreversible una solució democràtica que passi per l'exercici efectiu i irreversible de l'autodeterminació i per l'aplicació d'una amnistia en el context del fi de la repressió. Aquest és el nostre marc, un marc al que creiem que només arribarem des de la desobediència civil institucional que vam aprendre a fer en aquells moments de l'octubre del 17 i que hem de tornar a aplicar, i en tot cas, des del nostre punt de vista, difícilment podrem tornar a una unitat independentista que, assumim-ho, no existeix probablement des de l'1 d'octubre del 17. Nosaltres creiem que només podrem tornar a un escenari d'unitat o de confluència independentista sobre aquestes bases, sobre les que acabo d'exposar i de plantejar. I en aquest context, o des d'aquest punt de vista, des d'aquesta mirada, algunes qüestions concretes que crec que ens hem de plantejar
si efectivament agafem aquest camí, per tant, avancem i progressem en la defensa dels nostres drets col·lectius. Què creu vostè que caldria fer per a sortir reforçats davant d'una possible nova aplicació del 155, que probablement serà inevitable si efectivament avancem? Un dels indicadors que avancem és probablement que l'Estat torna a utilitzar les seves eines, fins i tot les no democràtiques. Per tant, com ho fem en aquest sentit? Si vostè pensa que sostenir i superar un nou 155 és un cost que ha de ser assumible per tal de poder avançar. I finalment, quina opinió li mereix el que nosaltres considerem que és l'assumpció, la interiorització del 155 en aquests moments en les estructures de molts partits, de moltes institucions i en moltes instàncies i estructures del nostre país que fan que ja no sigui l'Estat qui ha d'actuar repressivament, sinó que són les pròpies estructures i instàncies del nostre país que s'apliquen l'autocensura i l'autolimitació. Ja ho hem vist darrerament, ja no cal que sigui la policia espanyola o la Guàrdia Civil qui exerceix la repressió. Ho fa el propi cos de Mossos d'Esquadra a través de la Brimo, val a dir que mostrant un zel que no té res que envejar el dels cossos de seguretat de l'Estat. Per què? Perquè actuen com un cos de seguretat de l'Estat. I això podria ser un exemple extrem i molt visible d'aquesta internalització del 155, però que podríem aplicar a altres terrenys. I en definitiva, i amb això acabo, es tracta de que puguem parlar de com construïm contrapoder, de com construïm hegemonia i de la presa del poder, en definitiva, no? Que és la signatura pendent que va quedar en l'octubre del 2017 i que hem d'encarar i aprovar en el proper embat. Gràcies. Gràcies, diputat Riera.